El comitè d'empresa de Mahle de Vilanova exprimeix avui les últimes hores de negociació amb la direcció de la factoria, el Departament de Treball de la Generalitat, per intentar arribar a un acord in extremis just quan avui finalitza el termini per acordar el futur de la planta de la capital del Garraf, que Mahle té previst tancar el dia 28 d'aquest mes de gener i dels seus prop de 350 treballadors. Es cremen avui els últims cartutxos de la negociació amb què es vol evitar l'acomiadament de la plantilla i traçar un camí de sortida per al personal d'aquesta important empresa del territori, fabricant de pistons per a l'automoció. Hauran estat 2 mesos de converses i mobilitzacions per buscar també una reindustrialització de la planta. Què tal com estan hores d'ara? Aquesta última reunió, segons fonts del comitè d'empresa, hauria fet avançar poc, però sí lleugerament, la postura de la direcció. Uns treballadors que no volen acabar aquesta reunió d'avui sense haver arribat a un acord que millori les condicions actuals del tancament i les seves condicions. En parlarem de seguida en aquest informatiu, en aquest dia decisiu per al futur de Mahle, mentre la pandèmia ens porta avui nous protocols anunciats per Salut i la reobertura del Museu del Ferrocarril de Vilanova com a punt de vacunació massiu. Torna, aquesta vacunació contra la Covid-19 en aquest espai del Museu a Vilanova i la Geltrú, un espai més ampli que ja va funcionar a l'inici de la campanya i on s'hi preveu administrar al voltant de 1.400 dosis diàries a adults i un centenar també d'infantils. Moltes són dosis de reforç, però també hi ha qui comença ara a rebre la primera o la segona dosi de la vacuna. Es demana cita prèvia i també que el col·lectiu vacunat amb Janssen, que era en principi monodosi, es torni a revacunar per augmentar la seva protecció. I aquesta setmana s'han complert 30 anys dels túnels del Garraf i l'arribada de l'autopista C32 a Vilanova. I, per tant, la via hauria quedat ara lliure de peatges si no fos perquè després es va allargar la concessió a canvi de l'ampliació de l'autopista fins al Vendrell. 30 anys després, fent balanç de l'impacte que ha suposat per al Garraf l'obertura d'aquesta via. I una altra infraestructura, el port comercial de Vilanova i la Geltrú, registra el 2021 un augment del 16% de la seva activitat respecte a l'any anterior, quan va començar la pandèmia. Aquesta infraestructura va moure durant l'any passat gairebé 52.000 tones de mercaderies, especialment siderúrgiques, fusta o ciment. Aquest 2022 el port encararà noves inversions que volen millorar alguns dels seus espais i fer-lo més sostenible. I l'Escola Vora del Mar de Cubelles continua treballant per definir el nou sistema amb què aplicarà la sentència que l'obliga a impartir el 25% de les matèries en castellà a petició d'una família. Mentrestant, l'Ajuntament de Cubelles demana que es mantingui la responsabilitat i la discreció amb què el centre i les famílies han actuat fins ara. D'altra banda, el govern cubellenc també ha condemnat el robatori que ha patit aquest cap de setmana l'Escola Maricel, que condicionarà el seu funcionament pel que queda de curs. Com dèiem, el comitè d'empresa de Mahle a Vilanova exprimeix avui les últimes hores de negociació amb la direcció de l'empresa, el Departament de Treball de la Generalitat, per intentar arribar a un acord just quan avui finalitza el termini per acordar el futur de la planta a la capital del Garraf, que Mahle té previst tancar el dia 28 d'aquest mes amb els seus 350 treballadors acomiadats. Jordi Carrillo ens aporta l'última hora des de Barcelona en aquest dia clau per al futur de Mahle a Vilanova, on les sensacions no són del tot dolentes. Representants dels treballadors i de la direcció de l'empresa Mahle mantenen avui la darrera reunió per arribar a un acord sobre el tancament de la factoria de Vilanova i la Geltrú. Segons sembla i segons fonts de la negociació, s'haurien apropat les posicions, però encara estan lluny de les pretensions del comitè. L'empresa ha mantingut fins a dia d'avui les indemnitzacions a 20 dies per any treballat. El comitè demana acomiadaments improcedents. Fonts de la negociació han confirmat que l'empresa ha fet un pas en les demandes, però encara lluny de les pretensions dels treballadors. De fet, avui és la darrera data que l'empresa alemanya va fixar per negociar els termes del tancament de la planta de la capital del Garraf. Un tancament al·legant motius econòmics per la transformació del sector de l'automoció i amb una caiguda dels mercats. La d'avui ha estat i és la darrera de les reunions entre la direcció i la plantilla de la factoria, que si no hi ha cap novetat, de darrera hora, es tancarà el proper dia 28 de gener. La jornada de negociació s'està produint des de primera hora d'aquest matí a la seu d'Inspecció de Treball de la Generalitat de Catalunya a Barcelona.
A les portes de l'edifici s'han penjat pancartes i samarretes de treball amb missatges denunciant que el tancament de Mahle és una deslocalització. Els treballadors no han parat de fer sonar botzines i llançar petards per mostrar suport als seus companys que estan a la taula de negociació. En un primer moment, l'estratègia dels sindicats va ser posar en dubte els números en què la direcció de la multinacional alemanya va justificar el tancament de la planta i l'acomiadament de 350 persones. D'aquí que els demanin declarar improcedent els acomiadaments. Durant aquestes darreres setmanes, la plantilla s'ha mobilitzat en diferents ocasions contra el tancament, traslladant la seva protesta al Parlament de Catalunya i també davant del consolat alemany a Barcelona. L'únic que es va aconseguir és allargar uns dies el termini màxim de negociació, un termini que s'acaba avui. Si avui no hi ha un acord, començarà la judicialització de l'expedient i haurà de ser un jutge qui determini les condicions. Les sensacions, en principi, no han de ser dolentes. No vull dir que són bones. El que sí que és important és que a les 10 del matí hem començat, ens hem sentat a la taula, l'empresa ha fet un petit passet en quant a temes indemnitzatoris, però bueno, l'important és que a hores d'ara encara estem sentats a la taula, que estem fent recessos per veure fins on es pot arribar i en quines condicions es pot sortir, i l'important crec que és això, que estem aquí, que estem acompanyats de la plantilla i que estem negociant a dintre amb totes les nostres forces i amb tota la bona voluntat del món. Per la nostra part no ha de quedar que la voluntat és treure un acord bo i un acord digne pels nostres companys. I ja en clau de pandèmia, des d'avui la nau del Museu del Ferrocarril de Vilanova torna a ser punt mitjà de vacunació contra la Covid-19. Aquest espai ja va centralitzar l'estratègia vacunal al territori a l'inici de les vacunacions i ara amb la sisena onada encara molt activa i la necessitat d'administrar dosis de reforç s'ha considerat necessari reactivar-lo de nou. També des d'aquí es vacunarà la població infantil. Es recorda també que les persones vacunades amb Janssen, que en un moment eren monodosi, necessiten també una dosi extra de reforç per tenir més protecció contra el virus. El punt de vacunació estarà obert com a mínim fins al mes de març, però sense data fixa d'aturada. Aquest matí, alguns moments de cua, però amb molta fluïdesa també en el circuit organitzat a la nau del Museu del Ferrocarril de Vilanova i la Geltrú per tornar a vacunar contra la Covid-19. Des d'avui, aquest punt mitjà centralitza de nou l'administració de dosis contra la Covid, ja que el punt habilitat al Centre Cívic de Sant Joan, en aquesta fase de la pandèmia, havia quedat ara petit. Aquí s'administren moltes terceres dosis de reforç, però també hi ha qui ve a posar-se la primera dosi. S'ha programat administrar al voltant d'unes 1.400 vacunes diàries per adults i un centenar al dia a les tardes pels infants. I es demana sempre que sigui possible cita prèvia per poder optimitzar les dosis disponibles. Asseguren des d'aquest punt de vacunació que de moment no hi ha problemes d'estoc. Tota la vacunació es concentrarà al Museu del Ferrocarril, tota la vacunació massiva. Pot ser que a nivell això de pacients que siguin d'atenció domiciliària, algun cas molt puntual de gent major de 80 anys, puguin apropar-se al CAP i seguir reforçant. Però la idea és descongestionar els CAPs de tot el tema de vacunació perquè es puguin dedicar això, no? A la sisena onada, a les visites, als respiratoris i les visites de crònics i centralitzar tot el que és vacunació aquí. Des de Salut es fa una crida específica a les persones vacunades amb Janssen perquè es posin una segona dosi de reforç, tot i que en principi era una dosi única, per augmentar així la protecció d'aquestes persones contra la Covid. Doncs això, un dels col·lectius que ens estem trobant que tenim més problemes per recaptar són els vacunats amb Janssen, que en principi se'ls va vacunar amb una dosi única, però que és necessari que tinguin una dosi de reforç. Penseu que aquesta vacuna es va posar a gent jove i segurament perquè tenen menys sensació de risc de patir la malaltia o de les conseqüències de la malaltia són els que ens està costant més recaptar perquè vinguin a vacunar-se d'aquesta dosi de reforç. Ells es poden vacunar a partir dels 3 mesos que van rebre la Janssen, ja poden demanar hora i poden venir a vacunar-se. Un cop administrada la dosi de reforç, el certificat Covid, recorden, no s'actualitza al mateix moment d'administrar la vacuna, sinó passats 15 dies. Aquesta és una de les consultes habituals entre els vacunats, que veuen també amb certa resignació haver de posar-se dosis de reforç davant aquesta sisena onada. Que ja ho tenim bastant assumit. Jo almenys ho tinc clar. Era tercera dosi, sí. No, molt bé. Vull dir, és un moment, i a més ara ja, en teoria, no t'has d'esperar. Vull dir, punxat i fora. Para prevenir, la verdad. Tal como está la situación,
que con mi hermana estaba hablando, digo, ya vamos por la tercera. En poco tiempo es fuerte, pero bueno, es lo que hay, lo que tenemos que hacer. Potser vaig ser massa naïf, no? Però no, ni molt menys m'ho imaginava. No. Que estaríem aquí fent la tercera quan ens van donar la primera, ni molt menys. I esperem que sigui ja l'última. Sí, sí. I aquesta setmana s'han complert 30 anys de l'obertura dels túnels del Garraf. Aleshores, la concessió que se li atorgava a l'empresa AUCAT era per un període de 30 anys, però una decisió posterior va ampliar aquest termini fins l'any 2039, és a dir, 17 anys més. Tres dècades després, i encara amb el debat obert sobre l'elevat preu del peatge, l'impacte d'aquesta via a la comarca ha estat clau en el desenvolupament econòmic del Garraf. El 8 de gener de 1992 s'obrien al trànsit els túnels del Garraf. L'empresa concessionària tenia un dret d'explotació de 30 anys, és a dir, que el 8 de gener d'aquest any hauria expirat la concessió i hauria de passar a ser una via lliure de peatge. Però això no serà així, i la concessionària explotarà aquesta via fins l'any 2039. És a dir, 17 anys més durant els quals els usuaris dels túnels hauran de seguir pagant per passar per aquest tram de la C32. L'ampliació del termini es va acordar l'any 1994, dos anys després de l'obertura dels túnels. Generalitat i AUCAT van acordar aleshores la prolongació de l'autopista per ampliar-la des de Sitges fins al Vendrell. Aquesta ampliació va permetre adjudicar sense concurs aquest nou tram i van allargar fins als 45 anys la concessió de tota la via, és a dir, des de Castelldefels fins al Vendrell. I és per aquest acord d'ampliació que els usuaris dels túnels seguiran pagant peatge fins l'any 2039. Obrir els túnels va tenir un cost de 203,7 milions d'euros, un preu elevat per la dificultat que va representar perforar el massís del Garraf. El 1992, l'aleshores anomenada A16, enllaçava amb l'autovia de Castelldefels pel nord i acabava a la variant de la C246 a Sitges. El peatge estava per sota de les 500 pessetes, és a dir, 2,67 euros. La Societat del Garraf ha reclamat durant aquestes tres dècades una intervenció sobre el cost d'aquest peatge. L'allargament de concessió i l'augment del preu no ha quedat compensat per una política de descomptes que només s'apliquen de dilluns a divendres i que des del mes de setembre ha estat molt perjudicial per l'usuari habitual que ha vist incrementat el seu preu respecte al cost que pagaven fins l'agost. Durant 30 anys, el preu del peatge de Vallcarca ha estat el centre de molts debats. També crec que cal tenir molt present l'impacte positiu que ha tingut, perquè va ser un canvi molt important per la comarca, el nivell de quan va arribar el tren. Realment va millorar molt la comunicació de la comarca del Garraf amb l'obertura dels túnels del Garraf de la C32 i, per tant, això també s'ha de tenir en compte. El que passa és que, esclar, 30 anys són molts anys, això s'hauria d'haver acabat i, en canvi, s'ha prorrogat i a sobre, un any més, ara s'ha augmentat un 5,4%. D'una vegada ens van dir que l'ampliació, de l'altra el manteniment. Sempre hi ha hagut arguments o hi ha hagut excuses, hi ha hagut pretextos per no alleugerir el cost que suposava aquell peatge i fins i tot ens ho han apaivagat amb certes concessions que en realitat no ho són tals. I és veritat que probablement des de la comarca tampoc hem sigut prou beligerants. Això s'ha dit moltes vegades i continua sent realitat. I veiem com altres, en altres indrets, en altres situacions semblants a la nostra, pel que sigui, se n'han sortit i nosaltres, pel que sigui, no ens n'hem sortit. Més enllà del debat sobre el cost del peatge, l'obertura dels túnels va provocar un canvi radical al conjunt del Garraf. L'economia del territori va fer un gir arran de millorar les comunicacions amb l'àrea metropolitana. La comarca del Garraf, a partir de la C32, va deixar de ser perifèrica. En certa manera, segons com, encara ho som. Però des del punt de vista de la connectivitat i de la mobilitat, a partir dels túnels, vam deixar de ser la perifèria sud de la regió metropolitana per integrar-nos en tot el sistema de connexions. El primer que vam veure va ser, malauradament, un augment de la construcció. El Garraf s'estava convertint en una zona residencial, és a dir, el primer efecte que van tenir els peatges va ser la residència.
això va venir acompanyat de que la crisi va afectar especialment aquest sector i, per tant, el 2008 vam tenir un efecte econòmic negatiu molt gran a la comarca, però jo crec que després d'això això s'ha anat anivellant i també s'ha anat potenciant l'activitat econòmica per sobre de la residencial. I una altra infraestructura, el port comercial de Vilanova, ha començat l'any amb l'operativa simultània de dos mercants que ha suposat el moviment de 4.000 tones de producte siderúrgic i de silicomanganès utilitzat per a la producció d'acer. Aquesta infraestructura de la capital del Garraf enceta el 2022 amb bones perspectives després d'haver tancat el segon any de pandèmia amb un augment de l'activitat i amb la previsió que s'hi executin algunes inversions destacades. El port comercial de Vilanova ha tancat el 2021 amb un augment del 16% de la seva activitat respecte a l'any anterior, quan va començar la pandèmia. El passat va ser el de la recuperació per aquesta infraestructura de la capital del Garraf, per on al cap de l'any es van moure gairebé 52.000 tones de producte, especialment siderúrgic, fusta, ciment i silicomanganès. Des de que es va perdre el trànsit de la sal i de productes de Celsa, havia baixat bastant, ja es va recuperar. A nivell de mercaderies, fins i tot, va ser molt puntual l'afectació i ara, amb el subproducte siderúrgic, està tornant a anar a l'alça. D'alguna manera hem arribat a mínims i ara l'expectativa que tenim pels trànsits a Vilanova sempre és el d'anar incrementant, any rere any, sobretot consolidant alguns dels trànsits que s'estan portant aquí. Des de Ports de la Generalitat, aquest 2022 es preveu executar inversions necessàries en aquesta infraestructura que han de servir per modernitzar-la i fer-la més sostenible. Entre elles, la reconstrucció de la nau que va malmetre l'esclafit de 2019, la recuperació del calat de mercants, la instal·lació de noves plaques fotovoltaiques a les instal·lacions portuàries o la substitució d'una estació elèctrica transformadora. Una seixantena de persones van concentrar-se ahir al vespre a la plaça de la Vila, de Vilanova i la Geltrú, per denunciar i lamentar la mort d'en Marec, una persona sense llar que ha perdut la vida a la ciutat aquesta mateixa setmana. Els convocants de la trobada, diverses entitats, entre elles Unitats contra el Racisme i el Feixisme al Garraf, l'Assemblea pels Drets Socials de la Comarca o el col·lectiu Ciutadania Sensible, afirmen que aquest veí de la ciutat ha estat assassinat pel sistema capitalista en no tenir recursos ni habitatge. Asseguren que viure al carrer és una condemna a mort i reclamen que cap més persona no perdi la vida per, diuen, irresponsabilitat administrativa. De fet, la reclamació dels participants de la concentració passa per demanar a les institucions més suport i acompanyament a les persones sense llar. De la seva banda, l'Ajuntament de Vilanova ha lamentat la mort de Marec, a qui afirma feia seguiment des de fa alguns anys. L'executiu recorda que des de la Regidoria d'Acció Social asseguren es treballa per atendre les persones sense llar i que en aquest sentit està elaborant un pla d'atenció al sense llarisme per implementar mesures per combatre aquesta situació a través d'una perspectiva comunitària i preventiva. I el Partit Popular ha volgut denunciar el problema de l'ocupació il·legal d'habitatges al Garraf i, en general, al conjunt de la província de Barcelona. Segons la formació, els primers 9 mesos de l'any passat hi va haver més de 12.000 ocupacions a Espanya. D'aquestes, diuen 4.000, precisament, a la província de Barcelona. Els populars denuncien que cada dia asseguren s'ocupin aquesta àrea de Barcelona més de 17 habitatges i reclamen polítiques socials als governs espanyol i català i també a nivell municipal. El president del Partit Popular a Barcelona, Manu Reyes, ha reclamat des de les Roquetes, precisament davant un bloc ocupat, un canvi legislatiu per combatre l'alt índex d'ocupacions que asseguren hi ha a la província de Barcelona, també al Garraf. Des de la formació exigeixen polítiques socials per combatre la problemàtica de l'ocupació il·legal al territori i són especialment crítics amb el govern espanyol, a qui els reclamen rebaixar l'alt preu de la llum i generar també polítiques d'habitatge públic amb lloguers assequibles.
També en l'àmbit municipal han criticat que en aquest cas Sant Pere de Ribes, des de l'executiu, diuen, no defensi la propietat privada, que no sempre és de grans tenidors, sinó també de petits propietaris, diuen, i que les persones vulnerables no trobin una altra alternativa a l'ocupació. En aquesta zona de les cases del mar, de les Roquetes, on hi ha algunes ocupacions, des del Partit Popular ha denunciat també la poca presència policial i la inseguretat dels veïns, amb qui, diuen, han parlat per la por que tenen a trobar-se la seva casa ocupada. Queremos cambiar el Código Penal y endurecer las penas para aquellas personas que están ocupando de manera ilegal y conflictiva una vivienda, pues no queden en la total impunidad, ¿no? Por ello es importante ese cambio legislativo, endurecer el Código Penal, también a nivel municipal, que los ayuntamientos controlen bien el empadronamiento, que los ayuntamientos asesoren a las comunidades de vecinos que padecen estos problemas, porque vemos cómo en este municipio, gobernado por el Partido Socialista, lejos de ayudar a los propietarios, el gobierno municipal mira para otro lado, el gobierno del PSC ignora la problemática de ocupación de vivienda, y si hay familias vulnerables que lo están pasando mal, la responsabilidad del ayuntamiento es poner a disposición de esas familias que lo están pasando mal una vivienda social con un alquiler asequible. I en menys d'un mes, dues escoles de Cubelles han estat notícia per motius ben diferents. Una, l'escola Vora del Mar, per la sentència que l'obliga a impartir el 25% de les classes en castellà. I l'altra, l'escola Maricel, pel robatori que va patir fa uns dies i que va impedir que pogués tornar a fer classe el primer dia que tocava d'aquest 2022. Sobre les dues qüestions s'hi ha referit avui la regidora de Cubelles d'Ensenyament, Esther Soler. Per al primer cas, Soler reclama discreció i responsabilitat a les famílies, sobretot preveient que la situació es pot repetir en altres centres educatius de la població. Soler lamenta la decisió judicial i, de fet, la qüestió arribarà al proper ple municipal a través d'una moció que presentarà el govern local. Però la regidora d'Ensenyament demana sobretot responsabilitat i fa una crida al centre i a les famílies a mantenir la mateixa discreció que s'ha mantingut fins ara per no repetir la situació que es va donar amb un cas similar a Canet de Mar a finals de l'any passat. En el cas de l'escola Maricel, l'Ajuntament de Cubelles es posa a disposició del centre per ajudar-lo en el que faci falta. Recordem que aquesta escola va patir el passat cap de setmana un robatori en què, a més de les destrosses ocasionades, els lladres es van emportar un bon nombre de tauletes i ordinadors portàtils i que va impedir a l'alumnat de primària reiniciar el curs escolar dilluns passat, després de les festes de Nadal. L'endemà les classes ja es van recuperar. Ara bé, el que queda de curs no el podran desenvolupar de la manera que tenien previst. És del pitjor que pots fer, no? Com a persona, fer un robatori en aquestes circumstàncies, i s'hi ha trencat moltíssim el ritme d'aquesta escola i sobretot el seu projecte educatiu, perquè ells funcionen amb les tablets, funcionen amb els ordinadors, i ara es veuran ara mateix tot aquest curs acabar-lo d'una altra determinada manera, com se feia d'una altra manera, no? Antigament, sent amb el bolígraf, és el que n'hi ha. Crec que de moment estem sent molt discrets i estem portant les coses força bé. Penseu que l'escola ja tenia constància d'això des de fa un any. Si estem parlant que fa un any ja tenen constància que hi haurà una família que probablement passarà això, i ara s'ha desencallat tot, no? I insisteixo, és probable i molt possible que hi hagi més escoles del municipi que existeixin casos en aquest sentit. I ara fa poc més de 10 anys Vilanova sumava un nou equipament cultural. L'Auditori Eduard Toldrà obria portes com un nou espai que assumia la programació i els actes musicals de la capital del Garraf i que naixia també vinculat a la llavors encara Escola Municipal de Música Mestre Montserrat. Una dècada després, l'Auditori està ja més que consolidat i és per això que s'ha elaborat un reportatge que repassa aquests 10 anys. Sota la direcció del músic David Puertas i amb els mitjans tècnics d'aquesta casa, Canal Blau, el document audiovisual recull el testimoni d'algunes de les persones que han passat per l'equipament, tant pel que fa a la gestió com també pel seu paper protagonista sobre l'escenari. El reportatge 10 anys d'un espai sonor i social repassa així la primera dècada de vida d'un auditori que va obrir portes el 2011 i que en pocs dies, el 22 de gener, viurà un concert especial per commemorar aquest aniversari. I actuaran, segons ja s'ha avançat, la formació nascuda a Vilanova, Novars Ensemble, sota la direcció de Marc Timón, i comptarà amb la participació de Joan Colomo, Alba Carmona, Judit Niederman, Arnau Tordera i Ramon Miravet.
L'espectacle s'ha creat expressament per aquesta ocasió i vol ser un reconeixement als anys d'activitat de l'Auditori Eduard Toldrà, per on fins ara hi han passat centenars d'artistes i també milers d'espectadors. Les entrades per al concert d'aquest desè aniversari ja són a la venda. Però la posada en escena dels seus... Un aniversari 10 anys de l'Auditori Eduard Toldrà, Vilanova i la Geltrú, que arribem al final d'aquesta edició d'avui de l'informatiu. De seguida, els companys de l'Aldia Esports arriben amb una entrevista especial a Xavier Lafit, president del Club de Futbol Vilanova. Nosaltres, com sempre, hi tornem demà per seguir repassant junts l'actualitat. Que vagi molt bé, si esperem.